l'actitud, el canvi d'actitud era eixe que us he explicat. Jo ja tenia el valencià après, jo ja no tenia en aquest sentit cap problema ni cap adversitat. En el moment en què jo descobrís, com deia, que en Alacant se parlava i que se va perdre, pues, d'alguna manera me va motivar per a adquirir aquest compromís i fa pues, que jo en privat, els meus pares, la meva parella parlen castellà perquè és la llengua en què hem parlat sempre, però portes en fora les meves comunicacions públiques són a través de xarxes socials o a través del primer contacte amb alguna persona en Alacant siga sempre en valencià. Bé, exactament no tinc ubicat el moment del canvi de xip en quant al canvi de llengua, però sí que puc dir que va ser arrel de l'apropament a moviments socials, a sindicats estudiantils i al casal Tio Cook. Jo personalment vaig anar fent el canvi, crec que de manera progressiva. Per exemple, recordo les primeres voltes d'anar al casal Tio Cook que a vegades parlava en castellà, a vegades en valencià i a poc sí que vaig anar fent el canvi cap a parlar tota l'estona